Tots els llampecs desfar de cala galiota són batecs del meu cor estimant-nos. Històries d'amor i sentiments musicals. És el segell inconfusible de Tomeu Penya, un defensor de l'optimisme. Ja sabem tot el que ens passa avui en dia, totes les desgràcies que passen. I crec que hem de mirar el món amb un poc més d'optimisme i això possiblement ens ajudi a que tots tornem una mica millors. I així és, precisament, com entén el seu nou disc. És una crida a l'alegria i l'entusiasme com a única arma per combatre les males notícies. Ets un bòtil. El cantautor mallorquí presenta 14 noves cançons que abracen els seus millors registres. Les balades comparteixen protagonisme amb la rumba o les habaneres en un disc que no té edats. És una mica de tots els estils que durant tota la meva carrera. Amb més de 30 anys de carrera musical, 28 discs publicats i després d'haver composat 314 cançons, el vilafranquer confessa que el seu gran secret és compartir la felicitat amb els altres. Jo crec que has de cantar per tu, però sempre pensant en l'altra gent, en els problemes que té l'altra gent. És només amb la calidesa dels seus fidels que Tomeu Penya vol mantenir encesa la flama de la música. Pleguen ses ales